voltant de l'any 69, quan Gala vol recuperar la idea que Dalí li va prometre durant un viatge a Itàlia als anys 30 que li compraria una vila a la Toscana, però quan poguessin, lògicament. En aquells moments era un artista jove que acabava de perdre el suport familiar, que estava en una situació, era un artista d'avantguarda i per tant tampoc encara no era reconegut, per tant no tenien ni diners ni mitjans per poder comprar una vila a la Toscana, ni a l'Empordà tampoc. Llavors, a partir d'aquella promesa, a finals dels 60, per diverses raons, entre les quals cal tenir en compte que quan Gala és una persona que li agrada estar sola, li agrada bastant la solitud i la tranquil·litat. En els actes socials que un ha d'acudir habitualment, hi era realment quan era necessari, imprescindible. Llavors, a finals dels 60, Salvador Dalí ja és un artista molt conegut, Cadaqués també és un punt d'estiueig molt conegut, i aquell espai paradisíac, tranquil, i que només estaven Gala, Dalí i els pescadors, ja no era així. I és el moment que Gala li reclama un lloc, aquella promesa de la vila de la Toscana. Dalí reconverteix la idea i li diu sí, però ha de ser un castell a l'Empordà. Tot i així, sobre bo hi ha diverses possibilitats de buscar un castell per Gala, més enllà de l'Empordà, però al final aconsegueixen trobar el castell ideal per diverses raons. Un perquè està a l'Empordà, que és el castell de Púbol, i l'altre per les dimensions i l'estat ruïnós. A Dalí el va fascinar l'estat ruïnós del castell, perquè a partir d'aquí naixerà tota la idea de reeducació i restauració del castell de Púbol. És a dir, Dalí no voldrà reconstruir una masia fortificada com és el castell de Púbol com si fos una casa nova, sinó que els seus criteris de restauració aniran per altres camins. Romàntic, un jardí una mica decadent en el sentit artístic del terme. Ell, quan es troba amb aquest pati gòtic, que l'estructura del qual és del segle de finals del XIV a principis del XV, doncs se'l troba arruïnat, i el manté amb aquesta sensació de ruïna. Fixeu-vos amb l'esquerda que hi ha dalt de tot. Evidentment és una esquerda que estructuralment ja no és una esquerda, però que en el seu moment ho era. Però, i des del punt de vista de vegetació, des del punt de vista de jardineria, el que fa és esforçar-se a mantenir la idea d'abandó. És a dir, ell quan va arribar aquí amb la Gala es van trobar que tot aquest balcó, que són restes de l'estructura del pati gòtic, hi havia esbarzers que havien crescut per l'abandó del temps. Doncs ell els van conservar i els que no hi eren es van plantar, de manera que tingués aquesta sensació de ruïna. I les plantes que havien nascut durant el temps d'abandó del castell, entre el qual eren totes figueres, doncs les que hi havien també es van conservar. El jardí s'estructura en tres camins. Un camí central que va fins al fons on hi ha la piscina, el camí de la meva dreta, que és el que permetia passejar veient el poble, és l'única part oberta visualment a l'exterior, i el passadís de l'esquerra, que anirem ara, anirem més tard, perdoneu, perquè aquí sí que hi ha una idea de Dalí bastant genial. De fet, la podríem definir, entre cometes, com la cova de Venus del jardí de Púbol. Tots els jardins romàntics, wagnerians, solen tenir una cova de Venus. Això és l'eixida, és la part de la casa, evidentment, per reposar les tardes, la utilitzaven relativament poc, però és important per diverses coses. Primer, perquè Dalí tenia intenció de comprar aquest camp, el camp que veiem d'aquí. Dalí, el seu projecte era que el jardí del castell de Púbol s'escampés i allà crear aquell camp que transformava en un gran jardí pel seu castell, però no el va poder comprar mai. Però sí que tenia un projecte que, per passar a l'altre costat, des d'aquesta eixida havia de sortir un pont neogòtic, diguem-ho així. Però és un d'aquells projectes que no en tenim dibuix, no en tenim constància, només en tenim el testimoni oral dels seus col·laboradors.
aquesta Venus d'Esquilí, aquesta Venus que està al fons, de fet, és un punt de fuga, està fent la funció d'un punt de fuga. Dalí havia anat de visita a Itàlia i a Roma va visitar el Palau Espada, el Palazzo Espada, que havia fet l'arquitecte barroc de Borromini. I en el Palau Espada hi havia aquest passadís, on de fet hi ha una perspectiva normal, són un passadís llarg amb columnes i al final hi ha una escultura, res d'estrany. On està la gràcia? I és que aquesta escultura no té res, això és una porta normal, és a dir, que hi cap una persona humana, per tant 2 metres, i aquesta escultura sembla adequada a la dimensió. Però resulta que la realitat és que aquesta escultura és ínfimament petita. Quan es va plantejar el disseny del Jardí de Gala, doncs aplicar-ho al Jardí de Gala. Com ho va resoldre? Perquè aquí no tenim ni columnes, ni tenim un terra recte, ni tenim escultura clàssica. Va comprar aquesta reproducció d'una escultura clàssica i va fer disposar tots els arbres i els arbustos de manera que a mesura que ens acostàvem a la cova fóssim més a prop de la paret. Són 4 elefants elaborats, perdoneu, a Cadaqués, en el jardí de Portlligat, i transportats fins aquí. De fet, pròpiament de Salvador Dalí n'hi ha 3, que són els 3 que estan a aquesta banda. El que tenim a aquest costat és un elefant acabat directament ja aquí al Castell de Púbol, quan Dalí li regala a Gala, li diu que li regalarà aquests elefants, el que li diu és que li regalarà uns elefants que avançaran amenaçadorament cap al seu castell. Per tant, tornem a estar en aquest dialecte, en aquest joc d'artista i la persona que encarrega el projecte, que en aquest cas és Gala, on s'han d'equilibrar els desitjos d'un amb les ganes de l'altre. Els elefants estan pensats, com veieu, com a fons. Són fons per, justament, estem a l'època de l'any adequada, pensades per refrescar l'ambient mentre passeges pel jardí. Arribem al punt central del jardí, que és la piscina. És una piscina que Dalí dissenya, i aquí sí que necessitem el dibuix que va fer ell. Aquest és el dibuix que va fer Dalí perquè es pogués construir la piscina. El tenim a la Fundació Dalí, és un dibuix amb una fotografia intervinguda per Dalí, molt delicada en el seu estat de conservació, per tant rares vegades s'exposa. I fixeu-vos que tot ve de la idea del piano font. El piano font és un element molt habitual a l'obra de Salvador Dalí a partir dels anys 30 i té tota una sèrie de derivades interpretatives molt interessants que ara no venen al cas. Però en tot cas, fixeu-vos que la forma on hi ha els caps de Wagner és la forma d'una ala de piano aixecada. Un altre element que veiem clar que Dalí tenia molt clar és els caps de Wagner. Aquests caps de Wagner que són d'una factoria que es diu Müller, estava especialitzada en fer peces de ceràmica i elements ceràmics a l'època d'estil modernista, és molt important. De fet, el rap central, que Dalí definia com el peix més lleig del món i per tant es converteix en el monstre preferit, principal del Castell de Púbol, ara ens mullarem, del Castell de Púbol també és Müller, per tant és una peça modernista. Aquí podríem enllaçar amb l'interès de Dalí pel modernisme, però seria una altra visita. Dalí va descobrir que estaven desmuntant un jardí, i en aquell jardí hi havia les 2 cariàtides amb el Neptú i la font. I evidentment li va entusiasmar la idea de construir un templet d'estil decadent, amb la pintura que cau, etc., al Castell de Púbol, i les va portar cap aquí.
I aquest nen en peix originàriament era un Neptú amb l'arpó. Amb l'arpó. I la piscina sempre ha sigut així? No, la piscina era fonda en el seu moment. S'hi banyaven? Sí, no s'utilitzava massa, però era fonda.